Bellús va rendir homenatge el passat diumenge al Santíssim Crist de la Bona Mort. A partir de les 9 de la nit s'iniciava este acte amb l'eixida de la parròquia de Santa Anna de la Imatge. Diverses autoritats acudiren a l'acte acompanyades per l'alcaldessa de la població, Susana Navarro. A banda d'alcaldes i regidors de la comarca, van estar presents la directora general d'Acció Social i Majors, Pilar Albert, la secretària autonòmica de Família i Solidaritat, Gotzone Mora, o el president de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida, Filiberto Tortosa. Esta processó és coneguda arreu de tota la comarca de la Vall d'Albaida per la pólvora que es crema durant el seu recorregut. Com veuen, durant la processó, els coets d'eixida van acompanyar al Santíssim Crist. Veïns de poblacions de la comarca o comarques veïnes acudeixen cada any a este acte. L'alcaldessa de la població ens parlava d'esta processó i de l'emocionada que sentia. Avui
Avui per a mi és un dia molt especial. Com a alcaldessa és la primera vegada que he presidit la Professó de Cristo i com a vellusera, pues, quin vellusser no se sent orgullós de la seva professó. Enguany per a mi pues, més especial, però també és de veres que any rere any els veïns de Bellús, tots els veïns més la penya d'estiradors d'escuets van superar-se i de veres que crec que cada any ho aconseguissin. Avui és l'acte central de les festes, el més important de totes les festes. Són 3 festes que duren 3 dies. Dissabte la festivitat és en honor a Santa Anna, avui diumenge el Cristo de la Bona Mort i demà dilluns els Sants de la Pedra, Abdón i Senén. Tota la professó del Puig, comença tot, acaba tot darrere. Pilar Albert i Gotzone Mora, esta última que assistia en delegació del president de la Generalitat, s'havien quedat meravellades amb la processó. Bueno, pues assistem en la professó de Bellús, que ha tingut enguany l'honor de ser invitat per l'alcaldessa, i la veritat és que no havia vingut mai a aquesta professó. Sempre m'havien dit que era molt bonica, però enguany que he tingut l'oportunitat d'estar així, pues tinc que dir que ha sigut una professó preciosa, acompanyada sempre per la pirotècnia i tota la gent tirant escuells, que la veritat és que m'ha impressionat molt, a part de que este Cristo, jo també soc prou devota del Cristo de la Bona Mort, perquè penso que és molt important, i la veritat és que acompanyar-lo així en la gent de Bellús, pues la veritat és que m'ha emocionat molt, i la veritat és que tenia la carn de gallina i molt contenta de poder estar així acompanyant tota la gent de Bellús, que tinc que dir que també m'ha quedat sorpresa perquè he vist molta gent dels pobles de la contornà que estaven tots així, com també tinc la sort de poder anar per altres pobles, pues ja conec a molta gent i he tingut l'oportunitat de saludar-los y verlos que han estado así en esta profesó. A mí la verdad es que cuando me explicó pues las características del pueblo y bueno, pues aquel famoso balneario que tuvo y las vicisitudes por las que pasó, etcétera, me interesó venir a conocerle. Es verdad que antes de ayer el presidente me delegó también, porque había sido invitado, su presencia para que dijera a todos los vecinos de Bellús y a todos los que hoy están aquí que el presidente quiere estar con ellos y quiere hacerse partícipe en estas fiestas como uno más. Lo que pasa es que muchas veces, como no tenemos el don de poder estar a la vez en 4 o 5 sitios, pues la verdad he tenido que venir yo porque él está en otro lugar en estos momentos. Dicho esto, y hablando de las fiestas, me ha conmovido por muchas cosas. Lo primero, porque he visto no solamente un pueblo, sino mucha gente que ha venido a acompañar a los vecinos de Bellús en una procesión como la que hoy se producía ante ese Cristo de la Buena Muerte, que ya digo, a mí me ha dejado impresionado. Lo primero me ha dejado impresionado esa imagen de ese Cristo yaciente, ese Cristo que nos acompaña a todos los católicos y a quienes no son católicos también a lo largo de nuestra vida, enseñándonos sobre todo que la pasión y la cruz son el preámbulo de la resurrección.
Amb este acte es van tancar les festes patronals d'esta xicoteta població. Un espectacular castell de focs d'artifici que va llançar la pirotècnia aitana tancava la processó. La propietària de l'empresa pirotècnica ens parlava de l'espectacle. Així la població de Bellús, igual que els pobles de la contorna, el que més volen és fer un gran espectacle per a tota la gent del poble i la que pugui vindre de fora. En aquest cas, trobo que la gent s'ha quedat contenta, han tingut una bona temporada en tots els pobles als que hem anat, han complit i s'han quedat contents, que és el principal per a nosaltres els coeters. I, jo trobo a l'alcaldessa i a totes les autoritats que han vingut, i tant al poble com la cofradia, en un entusiasme molt gran, que s'ha complit el nostre desig de que tots estiguin contents. Finalment, el Crist va ser tornat a la seva ermita, on permaneixerà fins l'any que ve.